quan hi ha dificultats de lectoescriptura, però està preservada la intel·ligència i, a més, la vista i l'audició és correcta, podem parlar de dislèxia. No sempre hi ha problemes de lateralitat, de dreta i esquerra. I tampoc és cert que sempre les persones amb dislèxia girin els números o les lletres, no necessàriament. Si el nen o la nena té menys de 6 anys, passarem unes proves per detectar signes d'alerta. Però encara no podrem parlar de dislèxia perquè el procés d'ensenyament-aprenentatge de la lectura i de l'escriptura no ha finalitzat. Si el nen o la nena té entre 6 i 12 anys, passarem unes proves específiques per detectar la identificació de les lletres, tots els processos sintàctics, semàntics, lèxics, la velocitat i la precisió lectora. Quan hi ha dubtes en el diagnòstic, es fa una intervenció i passats 6 mesos es torna a fer una avaluació per veure si el problema persisteix o no. Si persisteix, podrem parlar de dislèxia. Si no, segurament serà un retard lector. A vegades es pot confondre la dislèxia amb un retard lector. La dislèxia és permanent, no es cura, tot i que es pot compensar amb estratègies i amb un treball adequat. A més, la causa de la dislèxia està en el neurodesenvolupament, en el cervell. En canvi, el retard lector és temporal, és passatger, es pot solucionar i la causa pot ser la falta d'atenció, un dèficit en la instrucció o una manca d'hàbit o de treball de la lectura. Hi ha molts programes per treballar la lectura i l'escriptura. Triem el que sigui més adequat a cada cas. El diagnòstic ens donarà les pistes per saber quins aspectes concrets hem de reforçar i triarem el mètode i les activitats més adequades, individualitzades a cada cas. És molt important fer un treball primer per via fonològica, treballant tots els aspectes auditius, visuals, la psicomotricitat, la correspondència so-grafia. Després podrem fer un treball per la via ortogràfica, automatitzant els processos, fent una lectura global. És aquí on podrem treballar la velocitat lectora, la comprensió, l'ortografia, l'expressió escrita. Mai podem començar per un treball global si no hem passat primer per la via fonològica. La dislèxia pot comportar problemes d'autoestima i de fracàs escolar. Per això és tan important detectar-la a temps. I recordeu que és molt important que els vostres fills i filles us vegin llegir, que sigueu un bon model per ells, que passeu estones amb ells, que jugueu, que els expliqueu històries, que els llegiu contes. També és important que ells us expliquin històries a vosaltres i que us llegeixin de tant en tant algun conte. Perquè llegir ha de ser una activitat agradable, per descobrir persones, llocs nous, aventures, perquè els llibres, els contes, les històries ens ajuden en els moments difícils.